El primer que volem compartir com a part del nostre tema és el canvi climàtic natural. La majoria de la gent no veu publicacions amb gràfics i diagrames com aquests a Twitter, Facebook o enlloc, ja que els mitjans de comunicació ens saturen amb gràfics de temperatures de pals de hoquei, ressaltant la rapidesa amb la que s'està produint l'escalfament global. Jo diria que acabem de viure un breu període modern d'escalfament i penso que des del 2016, basant-nos en la correlació dels esdeveniments relacionats amb l'activitat solar, creiem que s'està produint un refredament. Aquest és un gràfic de l'activitat de les taques solars durant els darrers 400 anys. A l'esquerra es veu el mínim de Maunder, que era un mínim solar gran i profund com l'actual. Per tant, creiem que en els propers 30-50 anys ens trobarem amb un gran mínim solar com el mínim de Maunder. Això està relacionat amb la nostra posició, com es veu clarament en aquest gràfic, en el proper cicle solar. I és evident que hi haurà una baixada de les temperatures. És una previsió? Sí, això és una previsió. Aleshores, què vol dir taques solars altes o baixes? S'ha trobat una correlació que, quan observem una menor activitat solar, menys taques solars, normalment podem comparar-les amb dades empíriques que mostren dosis més altes de radiació còsmica que provoca la formació de núvols que al seu torn es combinen amb altres partícules de l'atmosfera, com per exemple vapor d'aigua. I la radiació còsmica, partícules altament carregades, són com esteroides per al vapor d'aigua, la raó per la qual això és clau i una part tan important de la investigació de l'impacte solar. És la teoria dels núvols, on Henrik Svensmark i Jasper Kirkby han publicat molts estudis científics sobre la relació entre la radiació còsmica i la formació de núvols. Per això veiem períodes de pluges intenses on la quantitat mensual d'aigua cau en només 24 hores, o com per exemple els 6,5 metres de neu que s'han vist a Japó. Això passa només a causa de la gran quantitat de radiació còsmica que entra a la nostra atmosfera. I com que el Sol ara és més feble, cosa que al seu torn debilita el nostre camp magnètic, això permet que ens arribi més radiació còsmica a la nostra atmosfera. Així que quan veiem totes les notícies sobre inundacions i fortes nevades i tothom pensa que és per culpa de factor antropogènic, això m'ofèn. Sembla que els mitjans populars desvien l'atenció des de realment està passant. Tot això passa per culpa del Sol. A més, també estem d'acord amb els estudis que mostren que el Sol té una forta influència en l'activitat sísmica de la Terra. Com més baixa és l'activitat solar, més forta és l'activitat sísmica. El nostre Sol encara es troba en la seva fase de baixa activitat i el Sol feble significa un camp magnètic feble. Això permet que més partícules bombardegen les molècules atmosfèriques. Llavors, els raigs còsmics, com sabeu, penetren el nucli de la Terra, cosa que pensem que provoca terratrèmols i descadena erupcions volcàniques que emeten més CO2 que qualsevol altra cosa en aquest planeta. Crec que la magnetosfera continuarà debilitant-se a mesura que ens apropem a l'any 2030-2040, cosa que, sense dubte, augmentarà el nombre de terratrèmols i l'activitat volcànica a causa dels raigs còsmics, a causa de radiació còsmica, que ens penetra per fet de tenir feble la magnetosfera del nostre planeta. I també em preocupa molt que quan veiem el refredament a la dècada de 2030, totes aquestes noves polítiques ecològiques que els governs s'esforcen d'implementar per salvar el planeta, quan arribem al 2030 el clima es farà més fred a tot el planeta. Hi haurà més gel, més neu i els governs mundials ho celebraran. Ho hem fet, hem aturat l'escalfament global. Les nostres lleis, impostos, augments de preus i instruccions sobre com hauria de viure tothom han canviat el clima i això obrirà la porta perquè el govern faci el que vulgui amb la població del planeta. Els governs inflaran el PIB i diran «Us salvarem a tots dels desastres i del canvi climàtic». És l'hora de despertar la gent, perquè ens robaran els nostres recursos quan més els necessitem. Quan es tracta d'escalfar la teva llar, tenir electricitat o simplement poder conduir un cotxe. Soc mare, tinc fills,
Al sistema escolar s'ensenya que tot és culpa del CO2 i els nens no poden entendre l'essència d'aquest problema en principi. No se'ls parla dels cicles naturals. Això em sorprèn. O diuen que els cicles naturals no afecten el canvi climàtic global. Només es considera d'una visió estreta a través del prisma de factor antropogènic. I sabeu, m'agradaria que el sistema escolar tingués una visió més àmplia i integral d'aquest problema per no crear por als nostres fills. A internet vaig veure nens que viuen amb por, diuen quin futur tindré. És a dir, en fer-ho, els nostres fills es capfiquen a la idea d'una situació desesperada i no els inspirem a buscar solucions innovadores. Tinc la sensació que els nostres sistemes educatius estan ensenyant als nostres fills a tenir por, fent-nos creure que som la causa del que està passant i que podem fer alguna cosa per frenar-ho. No ho podem aturar, però definitivament podem prosperar i podem trobar maneres de millorar les coses. Hem de fer arribar aquest missatge a la gent. Tanmateix, als polítics no els agrada publicar informació com la nostra sobre el canvi climàtic natural. Per cert, Google va cancel·lar la monetització del nostre contingut per difondre informació nociva i perillosa. Així ho van escriure. Com que hem parlat de cicles naturals, hem parlat d'activitat volcànica i terratrèmols del fet que tot això està connectat amb el Sol, però ens van titular de perillosos i nocius. Ens ho van dir, em van enviar un correu electrònic dient-nos que la nostra web havia estat desmonetitzada perquè anem en contra del consens establert i només estem parlant del Sol i dels cicles naturals. Sembla una bogeria i completament fora de lloc i desconnectat de la humanitat. Tot es redueix a plantejar i debatre aquests temes com fem ara als fòrums i durant els debats. La gent escoltarà aquesta informació i havent-ho sentit diverses vegades aquesta informació els arribarà. Així que la millor manera de fer-ho és seguir fent fòrums com aquest que esteu fent ara mateix i seguir publicant tant contingut com sigui possible a diferents plataformes. Ho feu de la manera voluntària. Nosaltres també som voluntaris i, de nou, no és per la fama, no és per als ingressos, sinó pels nostres fills, perquè els nostres fills puguin continuar vivint sense aquestes absurdes lleis i normatives noves, perquè tothom li han rentat el cervell i la gent com nosaltres està reprimida i no pot transmetre el missatge. Volem canviar això, o almenys ser part del canvi. Volem formar part d'aquest moviment.